Al matí, amb Raquel Garcia. Fem salut amb el Parc Taulí. Els problemes de salut mental en infants i joves ja eren molt presents abans de la pandèmia, però arran dels confinaments i les restriccions es van multiplicar. L'any passat, els professionals del Taulí van fer 2.700 primeres visites de psiquiatria infantil i van fer 29.000 visites de seguiment. Una dada molt inferior és el nombre de pacients que reben l'alta. El 2021 s'han signat 193 altes d'hospitalització i 127 de l'Hospital de Dia. Aquestes xifres plasmen les necessitats d'atenció i l'Hospital de Sabadell faran els propers mesos passos molt importants per ampliar l'atenció que ofereixen a infants i joves. Per això avui en parlem amb la doctora Pàmies, Montserrat Pàmies, cap del Servei de Salut Mental Infantil-Juvenil del Taulí. Bon dia. Bon dia. Primer de tot, com valoreu les xifres d'atenció de l'any passat? Bé, és una mostra del que està passant a Sabadell, el que està passant a tot Catalunya arrel de la pandèmia, que va ser una situació d'estrès important per la nostra població. Va haver-hi una certa descompensació de moltes malalties psiquiàtriques per una banda, i per altra banda també jo crec que s'ha parlat més de la salut mental, que això és un fet favorable, i els mitjans en això heu estat com molt protagonistes, no?, de parlar-ne, i això també ha fet que la gent sigui com més conscient de que hi pot haver situacions que requereixin atenció psicològica i psiquiàtrica. Això no vol dir que tots els malestars hagin d'acabar a psicologia i a psiquiatria, però el fet de parlar-ne ens pot permetre detectar aquells casos més greus i que vinguin al Taulí. Cal parlar-ne també per trencar l'estigma, no?, que s'associa entorn a aquestes malalties. Sí. De fet, la lluita contra l'estigma és una lluita de fa molts anys, que a Catalunya, contra l'estigma de la salut mental. Hi ha obertament, hi ha altres entitats que han treballat molt en aquest sentit. Penso que en la població infantil i juvenil també existeix l'estigma, pot ser una mica menys que en adults, per sort una altra generació, i han crescut ja en aquesta lluita contra l'estigma, i el que ens trobem a vegades en nens i adolescents és a vegades el contrari. El fet de que qualsevol situació de malestar hagi de ser psiquiàtrica, que això tampoc és l'objectiu. Espereu que el 2022 es tanqui amb un augment de casos? Sí, respecte al 2021 sí. També depèn, les dades que tu has donat, unes són de consulta ambulatòria i les altres són hospital de dia i hospitalització. Bàsicament, en funció de la gravetat dels casos, l'atenció és diferent. L'atenció greu, com a tal, ha augmentat una mica, però menys. Han augmentat els trastorns alimentaris, sobretot. És una patologia que requereix moltes vegades hospitalització i que s'ha incrementat. Han incrementat també els intents de suïcidi, que és una de les patologies greus, que també requereix sobretot la intervenció a l'hospital de dia, i aquest seria la causa de l'increment de les patologies més hospitalàries, però també l'ansietat, també els quadres adaptatius, altres patologies que són aquestes visites d'atenció d'ambulatori que has dit. Per tal de donar resposta a aquest augment de casos, sempre heu reivindicat més espai per als pacients de psiquiatria infantil. Sembla que en pocs dies tindrem una nova planta al Taulí. Sí, anem dient en pocs dies. Esperem que a l'octubre realment ja tinguem la planta. Tindrem una planta de 16 llits per atendre els nens i nenes menors de 18 anys que tenen una patologia psiquiàtrica, i és una unitat de referència de tot el Vallès Occidental. És a dir, que pacients també de Terrassa també tenen el seu espai aquí. De fet, ja estem atenent tota aquesta població, però actualment no estem atenent en unes condicions que no són les òptimes, són menys llits, són 10 llits, i en 2 llocs diferents. Ara tindrem una planta sencera, dins la tercera planta, al costat de pediatria i de ginecologia i obstetrícia, és a dir, atendre la salut mental dels nens en l'entorn pediàtric, que és el que toca també per no estigmatitzar la malaltia mental. I calculem, amb aquest increment de llits, fer unes 250-300 altes a l'any. Comptar amb aquesta nova planta suposa tenir més places hospitalàries per als pacients de psiquiatria infantil? Teníem 10 llits i han passat a 16. Faltaria encara més places, tenint en compte que els casos van augmentant? Mira, jo penso que amb 16 llits en tindrem prou. Per què? Perquè l'objectiu és tractar el nen al seu entorn més comunitari possible i més natural possible. Nosaltres ens identifiquem
per ser la unitat d'hospitalització amb l'estada mitjana més curta de Catalunya, la nostra del Taulí. Per què? Perquè la nostra idea, dins de la salut mental infantojuvenil, és que els nens estiguin ingressats a l'hospital el mínim temps possible. Per això també disposem d'un hospital de dia, que atén també casos més greus, i una bona xarxa de tractament comunitari. És a dir, el nen a l'hospital el mínim temps possible, on ha d'estar el nen és a casa i a l'escola. De quant temps de mitjana parlem? 13 dies. 13 dies. Per què és important que els nens estiguin a casa seva, no? I també veure i entendre millor, suposo, no? Els casos al seu entorn domiciliari. Sí, penseu que els ingressos de psiquiatria infantil són uns ingressos sense els pares. La sala de psiquiatria té les mesures de seguretat que tenen les sales de psiquiatria, per tant, no és una sala oberta, és una sala controlada i, per tant, és un entorn poc natural per al nen. Hi ha situacions que requereixen l'ingrés i per això l'hem de tenir, però a la que hem vist que aquestes situacions ja s'han superat, intentem fer treballs d'hospital de dia o a nivell ambulatori, perquè això també ens permet incloure més en els pares en aquell tipus de tractament i també a l'escola o a l'entorn social, no?, que té aquell nen. Sabem que aquesta intervenció en la psiquiatria infantil, psiquiatria i psicologia, jo estic dient una mica per defecte psiquiatria, però l'equip som psiquiatres i psicòlegs, educadors socials, treballadors socials, terapeutes ocupacionals, infermers, és l'equip de salut mental infantojuvenil, i és així. El treball és molt interdisciplinar, inclou molts agents. Si no actuem sobre aquests agents, la millora sempre serà parcial. Quins són els casos que arriben precisament en aquest entorn? A l'hospital. Doncs, trastorns de la conducta alimentària, el que hem vist és que en els últims 2 anys, sobretot això des de la pandèmia, ens arriben pacients amb un índex de massa corporal més baixa, vol dir amb un pes molt baix, que moltes vegades requereixen més ingressos una mica més llargs per remuntar el pes i arribar a un pes mínim en què puguem començar a treballar perquè el nostre cervell funcioni en condicions de poder fer tractament psicològic i tal. Després també intents de suïcidi, tentatives de suïcidi. Ja sabem que el Taulí ha estat pioner en la intervenció en tentatives de suïcidi a Catalunya i a fer un programa que és el Codi Risc Suïcidi. Doncs, dins d'això, el que hem vist és que des de la pandèmia s'han incrementat els intents de suïcidi, sobretot amb noies, adolescents, més que amb nois. I això ho hem detectat aquí, a Sabadell, i ho hem detectat a tot Catalunya. De fet, per tractar aquests casos de trastorns de conducta alimentària, ara comptareu amb un nou recurs per atendre aquests pacients. Ens pots explicar en què consisteix? Sí, fins ara tenim un hospital de dia de 20 places que atén durant el matí tota la patologia psiquiàtrica infantojuvenil, però sabem que les noies amb un trastorn alimentari, perquè tenen ingressos més llargs i perquè les característiques del trastorn impliquen treballar els àpats, treballar aspectes una miqueta diferents que en els altres, obrirem un hospital de dia que serà a les tardes, des de l'hora de dinar fins a l'hora de sopar. En aquest hospital de dia la població de referència serà el Vallès Occidental Est, és la que atén a nivell ambulatori el Parc Taulí, i començarà també, en principi, a mitjans d'octubre. Sí, que m'imagino que molt contents d'aquesta posada en marxa el mes d'octubre. Quantes places tindrà i quants treballadors i com serà el funcionament? L'Hospital de Dia de Trastorns de la Conducta Alimentària tindrà 15 places, i tindrà els psicòlegs no treballant i els psiquiatres no treballant exclusivament a l'hospital de dia, sinó que treballaran en el programa de trastorns de la conducta alimentària. Per tant, treballaran a l'hospital de dia i també a consultes de conducta alimentària. Tot això està ubicat al mateix Taulí. I esperem fer dins del que és l'hospital de dia unes 60-70 altes a l'any, més o menys. Quants professionals i també de quins àmbits també ens hi hem d'imaginar? Hi haurà infermeres, que de fet ha estat una miqueta el motiu de l'endarreriment, de l'obertura de l'Hospital de Dia de Trastorns Alimentaris, perquè, com ja sabeu, hi ha una falta d'infermeria molt important i això ha endarrerit una miqueta a l'inici. Hi haurà psiquiatres, 2 psiquiatres a temps parcial, psicòlegs també, hi haurà una terapeuta ocupacional també a temps parcial i infermeria i auxiliar d'infermeria. I també hi haurà una professora, tant a la
unitat d'hospitalització com a l'Hospital de Dia General i a l'Hospital de Dia de Trastorns de la Conducta Alimentària treballen professionals del Departament d'Educació que formen part també de l'equip de salut mental. I a trastorns alimentaris també hi haurà una professora. Hem parlat a vegades en aquesta secció i és molt important també la tasca que fan per millorar la qualitat, no? I que no perdin res del currículum aquestes alumnes. Per què es donen també tants casos, no?, de trastorns alimentaris? No sé si també les xarxes, no?, tenen molt a veure, ara hi ha més pressió encara. Sí, bueno, sempre és multifactorial, la causa de tot això. Sempre els trastorns alimentaris hi ha una part genètica, però hi ha una part ambiental important. Durant la pandèmia hi va haver una situació de restricció en determinades activitats, no?, físiques, lúdiques i tal, que van fer que moltes nenes, o nens, dic noies perquè la prevalència és més gran amb noies, però òbviament també nois, estessin molt més tancats a casa, hi hagués una restricció, això d'activitat i tal, i per tant hi hagués, de fet, s'ha dit, no?, que la mitjana de la població va incrementar de pes durant la pandèmia. Això, amb persones predisposades i amb un risc d'anorèxia, va poder ser un dels desencadenants de començar a fer unes restriccions i acabar amb un trastorn de la conducta alimentària. La influència social dels mitjans i tal és bàsica perquè la imatge que reflectim d'èxit, no?, en la dona és una determinada imatge corporal molt concreta. Aquesta imatge corporal concreta, en el Renaixement apareixia en els quadres de Botticelli i ara apareix constantment a tot arreu i a tots els mitjans d'una manera intensa, no? I les xarxes també, és a dir, podem retocar la imatge per fer una imatge encara més perfecta i presentar-la constantment associada a felicitat, associada a èxit, no? I per tant estem transmetent a les nostres joves, nenes i adolescents, la idea aquesta d'un determinat cos associat a un èxit vital que sabem que no és real, els adults, però ells reben aquests inputs d'una manera molt intensa i això és un factor de risc. També hi ha un factor de risc, evidentment, de la personalitat de cada nena i nen, perquè no tots estem sotmesos pràcticament en aquest entorn i no tots acaben desenvolupant trastorns alimentaris. Per tant, la personalitat de cada nen i la genètica que porta també hi té alguna cosa a dir. Al marge d'aquests recursos que ara parlàvem, també es posa en marxa uns programes d'intervenció comunitària, no? Comencem pel programa Guia. En què consisteix? Sí, el programa Guia, de fet, ja va començar el novembre de l'any passat. És un programa que s'ha desenvolupat, s'han fet a tot Catalunya 7 programes pilots. I nosaltres tenim un d'aquests programes i aquest programa està compost per un psiquiatre, un psicòleg, un educador social i un treballador social. És un programa que atén a adolescents entre 12 i aquest s'allarga una miqueta més, pot ser fins als 24 anys, i atenem casos que no estan vinculats en els serveis de salut mental, són casos molt complexes. Els casos que queden al marge, no? Que potser no arriben. Sí, els que estan al carrer, és a dir, van al carrer. Els aneu a buscar al carrer, no? Van al carrer, parlen amb ells, els intenten d'alguna manera fer un tractament, iniciar un tractament amb l'objectiu de revincular-los al seu entorn familiar o també revincular-los a l'hospital, evidentment. Aquest programa aquí, va començar l'any passat i també és de tot el Vallès Occidental. I el nou programa, que és el programa de crisi, que aquest no és per casos tan extrems ni tan complexes, però sí que ens trobem moltes vegades dins de la salut mental infantojuvenil que hi ha situacions, per exemple, nois que pel que sigui estan tancats a casa des de fa, un mes o 2, o no volen sortir. O situacions d'alteracions de conductes molt complexes que es donen a casa i en canvi no es donen en altres entorns. El que ens permet aquest programa és que pugui haver un desplaçament i que puguin anar a casa a fer una intervenció concreta i breu uns determinats professionals, que són sobretot educadors socials, treballadors socials i terapeutes ocupacionals. Aquesta intervenció, òbviament, està guiada per un clínic, un psiquiatre o un psicòleg, que dissenya aquesta intervenció. Un exemple que us podria dir, un nen amb autisme del funcionament que està molt enganxat a les pantalles i que estem al setembre i no ha anat a l'escola. Per què? Perquè està enganxat a les pantalles. Doncs el psicòleg o el psiquiatre que porta el cas, conjuntament amb l'educador social, faran un pla d'intervenció a casa, que la família llegirà i signarà, perquè és un pla concret i limitat en el temps. Òbviament no podem tenir un educador social tot l'any seguint el nen, no. Però el tindrem durant unes sessions, un parell de mesos, com a molt, i llavors l'objectiu serà intentar que vagi a l'escola als matins i després a les tardes treballar altres aspectes. Aquest podria ser un cas.
Altres casos, per exemple, ens pot passar amb l'autisme. No? Amb l'autisme, els nens amb autisme tenen moltes dificultats en alguns aspectes, com l'alimentació, les diferents textures, diferents tipus d'aliments i tal. Llavors nosaltres fem intervenció des de l'hospital, fem intervenció individual, fem grups de pares de trastorns d'autisme i alimentació, però a vegades és necessari que un terapeuta ocupacional o un psicòleg vagi a casa, ubiqui, vegi el lloc on el nen menja, com menja i tal, i doni unes intervencions concretes en aquest sentit. M'imagino que així s'entén millor el trastorn que pateix, no? Actuant en el seu entorn i focalitzat gairebé és un programa fet a mida, no? Sí, és un programa que inclou la intervenció en l'entorn natural del nen, que això veiem que és clarament eficaç. Aquest programa de crisi sí que és un programa que s'ha desenvolupat a tot Catalunya. Tots els CESMICs de Catalunya ho tenen. Nosaltres, dins del taulí, hi ha 2 CESMICs, diguéssim, el de Cerdanyola, Ripollet i el del Sabadell, i hem començat amb un, que és el de Sabadell, i a partir del gener començarem amb l'altre. No sé si teniu xifres o creieu arribar a un tant per cent de la població, no sé quants casos. Mira, no ho sabem, és un programa nou que ens demanem, de moment estem recollint tots aquells casos en què això sigui necessari i sigui eficient. I sobretot definir bé el programa, no? Perquè no es confongui amb altres coses. No és una treballadora familiar que va aixecar el nen cada dia de casa, per exemple, no? És a dir, sempre hem de tenir uns objectius i hem de veure també, és un programa nou, evidentment hi ha experiències en altres països, no ens estem inventant res, hi ha llocs com Anglaterra o sobretot els països nòrdics estan molt més desenvolupats aquests equips, no? Del treball en els territoris, però també hem de veure en el nostre entorn quins seran els pacients que realment es beneficiaran més d'aquest tipus d'intervenció. Com es triaran, com s'escolliran els pacients? De moment això estem veient dins els clínics les necessitats i nosaltres ho estem veient, perquè de fet nosaltres puntualment alguna visita a domicili ja la fèiem dins de la nostra feina, però no ho teníem així tan desenvolupat i sobretot gràcies a aquest programa han entrat aquests nous professionals, els educadors socials, terapeutes ocupacionals i també hem incrementat el nombre de treballadors socials. Que suposa també per als professionals, no? Programes com aquests i també per les famílies, no? Que ara posaves exemples de joves que no surten de casa, no? Que no van a l'escola. Sí, és a dir, hem de veure també quin és el motiu, perquè no tots els nens que no surten de casa necessitaran una intervenció en crisi, alguns altres potser necessitaran un ingrés hospitalari o altres és un problema que no és ni de salut mental. És a dir, que el ventall és molt ampli i per això és molt important, no? Veure quina és la causa d'això i llavors donar el programa més específic. Però en tot cas és un repte aquest de poder treballar en l'entorn natural del nen. Jo, així com a cap, quan ho vaig presentar a l'equip, pensava, ostres, no sé com s'ho prendran, qui voldrà anar. Tots volen fer programes comunitaris, la gent del meu equip, tots volen anar al guia i a fer treball de crisi, sí, perquè veuen que el treball, sortir de l'hospital, és una cosa enriquidora, veus el nen en un altre context, t'aporta un plus i sí, contra tot pronòstic tenim molts candidats dins de l'equip que ho volen fer. Doncs això és positiu i suposo que per les famílies també tindrà molt bona acollida, no? Sí, suposo que sí. Evidentment, però ja els dic que les famílies sabran la limitació, el temps i l'objectiu de treballar a domicili. D'altra banda, de cara al curs que ve també tindreu un resident, no?, de psiquiatria infantil al taulí, perquè és important comptar també amb aquesta figura. Bueno, de fet, jo crec que és una notícia molt important que s'hagi aprovat l'especialitat de psiquiatria infantil. Fins ara, tots els psiquiatres que treballem amb nens i adolescents aquí a l'estat espanyol eren psiquiatres generals. Era una lluita que hem reivindicat des de fa més de 20 anys, que es creés una especialitat com ja hi era a la resta d'Europa. Finalment, l'any passat es va aprovar l'especialitat i ara s'han acreditat ja les primeres places a tot l'estat espanyol. D'aquestes n'hi haurà 3 a Catalunya i nosaltres al Taulí en tindrem una. Per tant, jo penso que és un orgull pel Taulí i també per la ciutat, no? Que tindrem un dels primers 3 psiquiatres infantils de Catalunya. Doncs és una molt bona notícia. Suposo que considereu que aquesta especialitat també permetrà arribar millor a les necessitats dels pacients pediàtrics infantils a mitjà termini. Sí, permetrà fer una formació més específica, més controlada. Serà una especialitat de 5 anys en què es formaran també en psiquiatria general, però
un any de psiquiatria general, diguéssim, però seran 4 anys específics de psiquiatria infantil. I això és molt important. Ens permetrà també treballar, òbviament, amb les altres especialitats pediàtriques, no? Que coneguin més la pediatria, que treballem més amb endocrinologia pediàtrica, amb neuropediatria, sobretot. Per què? Perquè l'atenció en les primeres etapes de la vida, de 0 a 3 anys, la porten els neuropediatres dins el centre d'atenció precoç i després el portem, no? Moltes nosaltres. Per tant, tenir especialistes en això és un honor i estem treballant per donar-li la millor formació a aquesta resident que vindrà a partir de l'any que ve. Suposo que contents, no?, després d'analitzar tots els nous recursos, no?, els nous equips que també s'implementaran al Taulí, de demostrar, no?, que la salut mental també és un àmbit prioritari, no? Sí, és un àmbit prioritat al Taulí, ho ha estat jo crec que sempre, i ara penso que específicament en aquest pas que hem donat dins de la psiquiatria infantil, no?, que d'alguna manera s'està consolidant com una àrea de coneixement molt específic, més a desenvolupar una mica a cavall, no?, entre la salut mental d'adults i la pediatria. Per acabar, amb les dades que hem donat, no?, i tenint en compte que encara, malgrat la feina que hem estat fent en els últims anys, l'estigma encara perdura i encara és un tabú, no?, què haurem de fer com a societat? Un missatge per tancar aquesta entrevista. Bé, que ens hem de cuidar. La salut mental no és només un tema dels psiquiatres, dels psicòlegs. La salut mental és un repte per a tothom. O sigui, la salut mental passa per fer esport, passa per poder-te comunicar amb els altres, passa per col·laborar amb espais de ciutat, passa per aquest entorn i, en tot cas, quan hi ha una necessitat i quan hi ha una dificultat, estem al vostre costat per ajudar-vos. Doncs a Montse Pàmies, cap del Servei de Salut Mental Infantojuvenil, moltíssimes gràcies per fer aquesta radiografia i per explicar-nos totes aquestes novetats. Que vagi molt bé, molt bon dia. Gràcies a vosaltres per parlar-ne.